Dos anys després de presentar una moció de censura juntament amb la resta de grups opositors contra l'anterior govern de Vilanova del Camí, els independents per Vilanova, Veïns amb Veu, han anunciat que s'alliberen de qualsevol responsabilitat de govern i deixen l'alcaldessa Noemí Trotxart en minoria fins a les eleccions del mes de maig. En un comunicat, Veïns amb Veu es queixa de les intromissions de Trotxart en les seves àrees de responsabilitat i de la manca de respecte cap als acords debatuts durant els consells de presidència. Per això, els regidors del partit, tot i que no aclareixen si dimitiran de les seves funcions, indiquen que només aprovaran, per coherència, els punts que hagin estat consensuats prèviament de forma majoritària i que siguin beneficiosos per al municipi.